Què passa, Camp Nouers? Com esteu? Molt bon dia, molt bona nit, molt bona tarda, molt bon el que sigui mentre esteu veient aquest vídeo. Gràcies per ser-hi una setmana més, benvinguts al canal. Vídeo d'avui és espectacular, fa una calor espectacular, he hagut d'agafar samarreta de tirants perquè no s'hi podia, abans de sortir de casa ja estava suant. Però bé, avui moltes novetats, estan formigonant la tercera graderia, la part de la tercera graderia, la part de baix. És espectacular poder-ho veure, perquè ara, quan anem al lateral, repassarem les zones inferiors que van estar ahir fins a les 11:30 de la nit passades, acabant de deixar-les perfectes. Hi ha moltes novetats, a part del formigonat de la tercera graderia, la zona del pàrquing no para, és un espectacle, molts accessos estan realitzant els tractaments impermeables i moltíssimes coses més. Així que moltes gràcies per ser-hi un dia més. Estem a tope avui, un vídeo molt complet perquè per fi tinc temps, un divendres que tinc temps, li dedicarem i el farem amb la calma que es mereix. Així que dona-li al like, subscriviu-vos, compartiu el vídeo, feu totes aquestes coses que ens agraden tant i, com no pot ser d'una altra manera, comencem des del balcó. I aquí estem una setmana més, començant la panoràmica des del balcó, anirem repassant totes les novetats que han hagut aquesta setmana des d'aquest punt de vista, perquè n'hi ha moltes. Ja veiem molta gent treballant també en la part de l'estructura, a la zona inferior, sota la tercera graderia, i ara anirem en un momentet a repassar-les, però primer comencem per les zones avorrides, no? Primer comencem per les zones avorrides, també cap al final del vídeo del balcó us ensenyaré el nou muntatge que m'he fet. El dia avui divendres estem fent unes quantes proves a veure com està funcionant, i en principi hem posat una nova càmera, cosa preciosa, funciona. Molt bé, anem a repassar. Per aquí tenim tota la zona on van emmagatzemant ja bigues que han d'anar col·locant a la part del córner de tribuna, d'acord? Mireu que n'hi ha bastants treballadors, la veritat és que avui fa un calor inhumà, després baixaré el més fresc possible per anar a donar la volta, i no m'estranya que alguns busquin l'ombra per amagar-s'hi, perquè el dia d'avui és horrible, però que el tenim allà al mig, al centre del triangle, vigilant-ho tot. Ah, no, que hi ha 3 més aquí asseguts. Molt bé, molt bé. Bueno, es veu que ja han col·locat això a la grua, no? I estan a l'espera que s'ho emporti, però com encara no s'ho emporta, doncs aquí tranquil·lament van esperant-se. D'acord, llavors, a part de tot aquest triangle que ja el tenen acabat, tot el material que tenim col·locat, per la zona inferior, aquí veiem com han anat emmagatzemant material que després han d'anar pujant, i de fet ja estan pujant una d'aquestes parts de les grades postisses. Aquestes parts de les grades postisses que van col·locant a l'interior, i de fet, mira, anem a repassar ara, perquè dintre de poc ja anàvem a l'interior de l'estructura, anem a començar repassant l'interior. Aquesta és una de les quals van muntades en aquelles posicions. Allà veieu com ja han anat col·locant algunes al darrere d'on tenim les cabines de comunicació. Veiem com ja les han col·locat pràcticament totes les que corresponen a la zona de tribuna, fan el córner, i totes, si us hi fixeu, tota aquella línia ja la tenim col·locada. Sí que és veritat que a l'interior queden alguns seients, i també a la zona de l'esquerra d'aquestes cabines de retransmissió sembla que encara no les han posat, potser perquè han de tenir aquests punts de llum, però no ho crec perquè hi van darrere. Bueno, de fet sí que ja han posat una, allà veieu com està posada la de baix, i queda perquè vagin col·locant les superiors. Doncs bé, també les cabines de retransmissió, que feia dies que no ens hi paràvem, perquè ja suposo que queda que vagin col·locant tot el material per la zona interior, i a la zona de la part superior també han col·locat com unes fustes, com una minigrada, no sé si col·locaran alguna coseta més, però en principi, bueno, potser posen algunes càmeres a la zona superior de les cabines. Si algú de vosaltres ho sap, que ho deixi als comentaris, com sempre, i a la zona interior tindríem els comentaristes, doncs, narrant el partit. Igual que també per aquesta zona encara queda per col·locar cadires, o no, perquè veiem que no estan col·locats ni els suports, no estan col·locats ni els suports metàl·lics per després col·locar els seients al seu lloc. Pràcticament els seients ja deuen estar tot col·locats, ara estan acabant d'ultimar
les escaletes aquestes que van entre els formatgets de la graderia. Veiem com algunes frontalment ja tenen aquest to de color blau. Què hauran de tenir? Hauran d'anar... Jo crec que hauran d'anar d'una tirada, no? Totes ben col·locades, sense deixar entremig, o igual... No, blau i grana no ho podran fer, jo crec que ha d'anar tot de color blau. Ja veurem com ho van resolent, però ja veieu que totes les cadires ja estan col·locades on toca. I aquí dalt crec que tampoc tenim cap suport pendent per col·locar cadires. També és veritat que si mirem al voltant tampoc veiem gaires capses de cadires per col·locar. Si us en recordeu, fa ja mesos, quan les començaven a col·locar, veiem com les anaven transportant a l'interior amb blocs des de la grua, i ara ja fa temps que no veiem cap. Aquí veiem la gespa, que en principi és una gespa provisional. És una gespa provisional perquè es vagi adequant tot abans de posar la definitiva, que vagi treballant el terreny. Ja veiem com han col·locat totes les cadires, una barbaritat. I de l'interior crec que des d'aquesta zona no em deixo res més. Després, quan anem al mirador, que avui també haurem d'anar amb presses perquè els divendres últimament sempre se'ns fa tard, ara són les 5:15, haurem de donar-nos canya per arribar al mirador. Anem a repassar la zona baixa de l'estructura de la tercera graderia. Ja veieu, quanta peça col·locada tenim, com han anat augmentant el nombre de pilars, el nombre d'encavallades. Mireu com estan entrant a l'interior aquella part superior de la primera anella VIP, d'on romandran els culets de la gent que tingui aquelles localitats, que jo ja m'estic plantejant sèriament si queda alguna agafar-ne una, perquè la veritat és que m'agradaria moltíssim tenir l'oportunitat de retransmetre la tornada a l'estadi des d'una de les localitats VIP per poder-vos-ho mostrar. Si us agrada la idea també, ja ho sabeu, rebenteu el botó de like, deixeu comentaris, perquè al final és una inversió que fa una mica de por, i tot. És pasta. Jo crec que està entre els 5.000 i els 7.000 euros a l'any, o sigui, per mig any serien uns 3.000, depenent de la localitat. Doncs aquí tenim com van col·locant els pilars, plataformes elevadores, fixant tot tipus de pilars. Aquesta zona és la que estava més endarrerida, ja va bé que li donin canya per juntar-la amb aquella zona de tribuna. I si us hi fixeu, tota aquesta zona superior, també tenim els panells d'encofrat, els panells de formigó que han col·locat en aquesta zona que pràcticament és justament al punt de gol sud. Aquí ho tenim. I sí que és veritat que per la part on estem enfocant ara, al centre de la imatge, van un pèl més endarrerits, però ja han col·locat totes les reixes de seguretat necessàries per anar incrementant el nombre de plaques de formigó i deixar-ho justament com aquí veiem. Com aquesta part que ja la tenim tota feta a un bloc. Després, quan estiguem donant la volteta, l'encararem des de sota a veure quins acabats ens han deixat per sota. A veure si ens han deixat prou maco. Sí que és veritat que ahir a la nit, fins les 11:30 de la nit, 11:30, 11:45, van estar treballant en aquests panells, d'acord? En aquests panells d'aquí, en tot aquest bloc. No sabíem si estàvem fent alguna feina intermitja amb aquelles fustes, però estaven bastant capficats amb justament aquesta zona de l'estructura. De fet, just vaig adonar-me'n que estaven treballant aquí i vaig dir, vaig a fer-los un vídeo i ho pujo a Instagram i tal. I justament en el temps que vaig anar a buscar el mòbil i vaig sortir, ja havien marxat, i jo, me cago en tio. Porten treballant aquí fins les 11 de la nit i just quan els vaig a gravar, marxen. Fallo meu també de no haver anat abans, però ja ho sabeu, fins a tard treballant en l'estructura, la veritat que sí, no feien gaire soroll, ahir s'agraeix. I aquí tenim un altre, vigilant el tema, al cantó d'uns quants més, com estan treballant en la part inferior d'aquesta planta 0,5, que òbviament també estan col·locant els panells, però aquests diria que són metàl·lics o no. Jo diria que aquests són els panells metàl·lics, no? Aquest forjat col·laborant que estan col·locant aquí entremig d'aquestes dues plantes, de la primer mirador i del segon mirador. I ja ho formigonaran quan toca, tal com han fet en aquesta zona superior,
I també, atenció, ara farem un bon zoom per anar veient aquell com està mirant vídeos del Camp Nou. Mira que bé, Demà o demà passat es podrà veure a ell mateix. I anem cap a aquesta zona on tenim una quantitat brutal de treballadors donant-li canya, formigonant. Tenim la bomba de formigó amb el braç totalment estirat. Aquí ja tenim com van arribant els camions i com hi van deixant el formigó. I com amb totalment estirat arribem aquí. Estarà xulíssim de veure. No sé com ho faran, però també haurem de formigonar aquí. Algo farem. Estaria guapo veure dues bombes reenviant-se formigó, no? O sigui, que amb la grua aixequessin una bomba fins aquí, en aquest d'aquí, i que una bomba li fotés a l'altra bomba i l'altra bomba cap a dalt. Bueno, això crec que no ho veurem, perquè, òbviament, no té la verticalitat com per poder entrar la bomba dintre d'una de les estructures. Però seria xulo de veure, seria entretingut, com a mínim. I aquí els veiem treballant, el que comentàvem, treballant en aquesta zona d'aquí, pràcticament tota formigonada, un bon tram. La veritat és que és un bon tram que han estat formigonant durant el dia d'avui, que hem estat veient a través del Supernou Zoom 1 que hem instal·lat, que després us els ensenyaré. I ja, bueno, acabem amb l'estructura, no? Anem a fer una repassada ràpida, veiem que han col·locat el pilar central en la curva del córner de Gol Nord amb lateral. Això vol dir que dintre de res ja tindrem 180 graus, tots units, fent força, i per les encavallades col·locades entre els pilars. També a la zona de tribuna veiem que ja tenen una bona també desplegada i falten per col·locar 3 piles allà i les 4 encavallades que ho uneixen. Acabar amb aquest córner d'aquí, que encara queda feina, aquí queda feina estructural també a l'interior. Bueno, però anirem veient com va desenvolupant-se. I aquelles dues, no? Aquelles dues d'allà ja tindríem totes les encavallades que formarien la base del tercer mirador, la zona superior de la tercera graderia. I ja tenim ganes de veure com ho va muntant. Mira, després anirem a veure com està aquella zona d'allà. Veiem que van movent una d'aquestes semi-encavallades per col·locar-les probablement en un d'aquests pòrtics, aquests petitons d'aquí. Ja ho veurem. Després, va, anem cap al terra ja, no? Mirem tot aquest edifici de la zona de travessera de les Corts. Quin color que té ja aquest gris formigó, amb ganes de que hi treguin totes les bastides que tenen a la zona inferior per veure com es subjecta i com queda xulo tot aquest sostre inclinat que han anat fent durant tot aquest temps. La veritat és que, si us recordeu, era una flipada veure tota la ferralla col·locada, cada una estava diferent a l'altra. I la veritat és que era bastant maco de veure. I també, ara, abans de marxar d'aquesta zona d'aquí, han d'anar cap a la part del pàrquing. Bueno, aquesta zona d'aquí també està donant guerra, Aquesta part d'aquí, que deu ser la zona d'unió. Clar, aquí tenim aquesta part de l'estructura, que és la junta de dilatació amb aquest cilindre tot xulo. Clar, la junta de dilatació aquesta ha d'estar per tot arreu, no? Justament aquest punt, som afortunats de tenir-lo davant, perquè serà un dels punts que hi trobaran més feina i hauran de treballar més perquè tot encaixi correctament. De fet, si veieu, es va replicant com aquí, en aquesta part de l'estructura, està tot unit, tot acargolat, i aquí canvia. Aquí canvia. Perquè, òbviament, la junta de dilatació s'ha d'anar replicant en tota la part, en tota la verticalitat del punt de l'estructura on la col·loques, perquè, òbviament, l'acordió el faci a la mateixa zona. Doncs aquí tenim, no?, també com es repeteix a l'encavallada superior, ja més petitona. I anirem veient. La veritat és que és una passada poder tenir l'oportunitat de veure tot aquest muntatge just a la part frontal des del balcó. De fet, després d'aquesta part,
mireu aquest terra, com el tenim acabat, quin acabat més maco, així gris ja, per caminar, un acabat superficial xulo, per accedir a l'estadi, veure els partits. Doncs això ho estan fent ara mateix aquí. De fet, si us recordeu, tenim aquest déjà vu, no?, de quan estan fent totes les grades. De fet, el gris grada que tenim ara, aquest gris xulito d'aquí, d'acord? Està fet així. Estava el ciment, estava el formigó pelat acabat de posar, que l'havien deixat ja ben vist. Després li passen la capa impermeable per impermeabilitzar-ho i que no entri cap agent extern que pugui malmetre l'estructura. I després què feien? Doncs pintar-ho. I ara podem estar veient, per exemple, aquesta diferència, no? Aquesta diferència de colors, aquest brillant impermeable, i després estan col·locant ja aquest gris estadi, li direm, aquest gris que l'hauran d'anar col·locant per tot arreu. La veritat és que... Mira, de fet, la camioneta aquesta. No sé com et dius, una llàstima que tinguis la porta tancada, però ja ho posa. Veieu? Aïllaments i impermeabilitzants. Com es deu dir? Bueno, igualment. Feu-ho molt bé. Aquí teniu tots els barrils i com a poc van ruixant tota la superfície per anar-la deixant ben impermeabilitzada i aïllada. Doncs bé, a part d'aquesta zona d'aquí, veiem com va creixent també els pisos de les escales. És el que hem comentat ja, el que hem comentat en alguns vídeos anteriors, que un bon indicador de si les coses van a temps, si podem tornar a l'estadi el més aviat possible, és doncs l'indicador de les escales, no? Si veiem que tot aquest volum d'escales que tenim a la zona superior del pàrquing comencen a desaparèixer, és bona senyal perquè vol dir que les començaran a posar a la part de l'estructura. D'acord? Perquè, òbviament, per exemple, tota aquesta zona d'aquí, molt xula, de color blanc, molt aïllament, molt impermeabilitzant, però no tenim escales. Falta per anar col·locant les escales, així que suposo que en aquesta zona encara no tenim enllestit, o necessiten tenir-ho buit per fer, no sé, saber. Encara, malauradament, no en passen ni els timings ni el planning de l'obra, ens ho hem d'anar imaginant tot i, bueno, fent més o menys previsions amb també els missatges que aneu deixant al xat, que molt agraït sempre. I a part d'això, doncs, ja veurem com acabant. Doncs vinga, va, repassem la zona inferior, ja hem vist tot com està. Veiem que ja han col·locat dues bigues, aquestes dues bigues... No sé, semblen una mica xapusses aquestes bigues. No? És com aquesta d'aquí, és com que hi ha una part que està més amunt i l'altra més avall. Però segur que ha d'anar així. Així que... Segur que ha d'anar així, segur. Anem a repassar la zona del pàrquing. Anem a repassar la zona del pàrquing, que ja la tenim per aquí. La veritat és que es va avançant una barbaritat. Tenim enfocada ara amb les càmeres del directe. I aquí veiem, no? Aquí veiem com tenen tota aquesta zona formigonada. La zona aquesta de la cantonada no sabem per què. Després, quan baixem al carrer, ens ho mirarem. I veiem també en aquesta zona d'aquí com han construït, bueno, estan fent aquesta bastida. No sé ben bé per què. I allà de darrere sí que podeu veure ja com tenim els treballadors, com van col·locant tots els taulells de fusta per anar preparant la zona per formigonar-la. Doncs, bueno, a poc, veiem que probablement a la que comencen a posar taulells de fusta això ja queda menys. I o avui o demà, no, avui no, demà o dilluns, segurament li començarà a donar canya a aquesta part de l'estructura. Doncs bé, també veiem com va entrenant tota la ferralla per aquí, per la zona lateral, tocant el carrer de la Maternitat. I anem pujant cap a la zona nord. Veiem com ja han repartit totes les ferralles corresponents per anar-les col·locant en els forats intermitjos on tenim tot aquest formigó de neteja.
Allà hi han posat una valla, no? Sí, no? És una reixa. Una valla, bueno, allà estan treballant, probablement... No sé per què l'han posat. Si algú ho sap, ja ho sabeu. Comentaris. I arribem aquí, arribem a la zona que ja anem tenint millor delimitada, amb encara panells d'encofrat per anar col·locant el formigó de neteja. I veiem aquí la grua, la pala excavadora, que ja està descansant. Per avui ja ha fet molta feina, la tenim aquí tranquil·la. Durant el dia d'avui sí que ha anat retirant molt i molt material. Però bueno, com cada dia, que arribem amb més forat a la zona de Goldnord. Doncs bé, ja veieu quantes escales tenim aquí, com comentàvem abans. Ja tenim la bomba de formigó que està treballant en aquesta zona superior. I ara anirem a veure per la zona inferior també repassarem que tot estigui ben tapadet i que no hi hagi cap fuga, encara que segur que hi ha gent a sota que està revisant que no hi hagi cap problema. Doncs bé, Camp Nouers, ara sí, ha arribat hora de passar una mica de calor, però bueno, primer us anem a ensenyar el muntatge que tenim aquí. I ara ens hi acostem i mireu les reines, com les tenim aquí, observant-ho tot. La veritat és que aquesta d'aquí és nou fitxatge, la del mig. La veritat és que està funcionant molt i molt bé durant el dia d'avui. Allà tenim la que sempre utilitzem per fer tot el gran angular i després d'aquí l'altra, aquesta també li queda poc. Aquesta l'haurem d'anar canviant, professionalitzant-nos com aquesta d'aquí. En aquesta zona d'aquí està puta mare perquè no em cau la pluja, el sol no dona. A l'altre muntatge teníem problemes de temperatura perquè els que seguiu més al directe, veieu que a vegades es parava la càmera i llavors era bastant follon. Però ara ja anem canviant. I també, olé! Aquí tenim l'interior, d'acord, amb l'ordinador, tot ben muntat per anar passant al directe, aquí controlant que no ens exploti la GPU. Ni Déu-n'hi-do, Va a fondo. Doncs aquí ho teniu, home, foteu-li un like i compartiu el vídeo, que aquest muntatge el pugui anar millorant per tenir encara millors imatges de l'estadi. Doncs bé, ja estem per aquí al carrer. Avui hem tirat de tirants perquè fa molta calor i després passarem per aquí. Sembla que ja estan fent les instal·lacions, sembla que han fet moltes parets. Encara que sigui divendres per la tarda, intentarem treure el cap després al cantó de la valla. Però ara, com sempre, anem tard, anem cap a la zona del mirador, per no perdre'ns res, no perdre'ns la zona de l'interior, que segur que també li hem donat molta canya. De fet, mireu els pilars com es veuen des de la part del carrer. Quina barbaritat. Penseu que aquí a sobre ja anirà el tercer mirador, però et fa sentir molt i molt petit un cop ho mires des del carrer. Bé, però de camí al mirador podem fer una parada primer i també donar-hi un cop d'ull a tota aquesta part de l'estructura que ja estan fent. Veieu totes les parets, també a la zona interior, han anat fent, algunes divisions per anar creant sales i com sembla que estan aixecant els murs a tota aquesta zona que sembla que fos una zona de tractaments d'aigua. Si recordeu la de bombes que hi havia a l'interior i tot el material que teníem allà. Encara que anem amb pressa cap a la zona del mirador, que són i 47 i anem al límit, valia la pena parar-se aquí i així algo que ja ens en portem fet. Vinga, va, continuem! I aquí estem de camí al mirador, passant per aquesta zona que, si no ets soci, pràcticament no has vingut mai, perquè és part de la seu social i aquí, si algun soci es vol queixar, doncs ve aquí i rondina i l'escolten, perquè al final t'han d'escoltar. Doncs aprofito per dir-vos que moltes gràcies per donar-li el like, que sé que ja li heu donat. Continuem! I arribem a l'interior, amb aquesta pantalla on ens ensenya, i que bé, amb l'aire condicionat, Aquí tenim els diamants que ja estan acabats, just aquesta és la part que acabem de creuar, ara fa res, on estaven col·locant aquests nous murs i on estaven creant les diferents seccions amb maons, que encara queda moltes i moltes seccions per crear. I mireu aquí, també es veu en aquesta petita zona on també hi han realitzat el tractament impermeable que vèiem que han anat realitzant moltíssim per la zona de Gold Sud, que vèiem des del balcó, i mireu l'interior, quina preciositat! La veritat és que està espectacular, totes les cadires col·locades,
Aquí tenim també molta gent revisant que tot està correcte i poca cosa queda per fer. Aquí tenim uns quants treballadors més, tota aquesta zona pràcticament està acabada, tota la zona del gol sud, la zona de tribuna igual, totes les cadires col·locades fins al límit pertinent i la veritat és que ja té bastant bon aspecte. I ara sí, tornem cap a fora, anem revisant aquestes zones. Aquí també sembla que estiguin fent el tractament, però no, aquí és un forat, d'acord? És un forat que té tota aquesta part. I que macos els diamants. Aquí estan aixecant aquesta H, d'acord? Per col·locar-la aquí dalt. Si us hi fixeu, abans ja ho hem vist des del balcó, o sigui, que estrany, vale? Que també la senyal avui vagi endarrerida, doncs unes 2 o 3 hores. La veritat és que no sé ben bé per què costa tant que tinguin la senyal al dia, però bé. Bueno, i aquí tenim aquest treballador que, bueno, té un cartró. Sembla que es vagi muntar, us imagineu, ara es munta un pèl d'intimitat, mira que no el vegi ningú, ara es fotrà a fer la siesta a sota, seria espectacular. Però bueno, fa el despistat, mentre espera que els altres marxin. Seria espectacular, seria espectacular. Encara que, bueno, no sé si recordeu l'època dels manatís, hòstia, ens l'han tret, ens l'han tret. Bueno, continuem mirant els de l'H. Ara no, tornem. Aquí està el nostre col·lega. Continua mirant, ja s'han anat els altres. Bueno, no les veu clares, No les veu clares. Està dubtant. Què deu estar fent? Doncs això, hi havia una època on els treballadors es tombaven aquí a descansar, sobretot a l'època quan feia ombra, en aquesta zona d'aquí, i clar, seien a la part de baix, clar, això és la segona graderia. Ojo, que es monta el xalet, que n'en posa 2. Tornen a canviar-nos la pantalla. Ara aquí està, quasi el té muntat ja, Ja el té muntat, i ojo, peligro que arriba el company, la jefe li va fotre la bronca, un casco blanc. Els cascos blancs sempre són els que manen, o sigui, són els que remenen les olives. Igual no, No. Bueno, va, anem-li a deixar intimitat, que, mare de Déu, que es volen trobar les tranquis. Som-hi! Anem a comentar. Mireu, també aquesta zona on tenim aquest treballador. Hòstia, hi ha mogudes per tot arreu avui. Estan, pel que sembla, desencofrant una part de la zona baixa del accés on estarà el Barça Cafè, on queda més al córner. Li ha demanat un altre pal i ale, a tirar, tu. Mare meva, I hi ha aquesta frase que diu que dona'm una palanca i un punt de recolzament que mouré el món. Doncs aquest tio et mou 2 mons perquè tenia 2 palanques. Bé, ale, ja ho ha vist clar. Ara amb un martell, que si tens un martell a la mà tots els problemes són claus. I a picar-li dur. Doncs així va aquesta zona del Barça Cafè. També anem a donar un cop d'ull a tota la zona després de l'estructura. Mireu també com comencen a aixecar, d'acord? Aquests murs per anar seccionant alguns punts de l'interior. Òbviament tot no quedarà al descobert. De fet, m'estranya que no s'hagin donat més pressa en acabar ja o començar a col·locar murs a zones baixes, aquestes zones 0,5 que ja porten formigonades molt i molt de temps. Doncs aquí comencen a posar-se una mica les piles, queden moltes escales per pujar també en els punts de mobilitat, no? En els blocs d'accés. Aquí han pintat un pèl malament aquesta paret, però segur que hi fan una altra repassadeta, perquè si ho estem veient nosaltres és segur que ells també ho han vist. I a poc a poc van creixent aquesta zona de tribuna, que sí que és veritat que li han donat molta canya. I aquesta zona d'aquí avall tenim el que l'altre dia vam veure com col·locaven els vidres. Ara els han tapat amb aquesta lona verda o amb aquesta reixa verda, i alguna coseta estan fent per aquí. Alguna coseta, no sé si és un dels punts d'accés al pàrquing, no sabem si era una de les portes del museu, no sabia ben bé on havia de quedar. Per aquí no, diria que el museu està a la 0,5, d'acord? Corregiu-me si no, deixeu-m'ho als comentaris, no sé ben bé a quina planta queda. Sí que és veritat que allà tenim els nostres companys donant-li cas a la bomba, no? Això vol dir que tenen aquí una bomba, es veu com la trompa va cap a baix i sí, estan bombejant formigó a la zona baixa. Fora! Anem cap a fora! Això estava molt bé la zona del mirador, que feia aire condicionat i aquí ja
M'està bastant malament. I parem per un moment per veure com han anat traient ja totes les planxes d'encofrat. Imagineu-vos la feinada que té tot aquest treball, però mireu com queda, acabat superficial, la veritat és que és preciós la feinada dels encofradors per deixar tot això a la primera que quedi, bueno, tal com veieu, preciós. Va, anem cap a fora. I ara sí que estem a la muntanyeta dels pixats per veure el lateral del diamant d'aquest cafè Futbol Club Barcelona, que fa dies que el tenim exactament igual. Bueno, no, heu vist tota la feinada que hem fet per l'altra banda, d'anar retirant puntals, d'anar retirant bastides i panells d'encofrat. Tota aquesta zona, òbviament, encara queda. Sí que és veritat que en alguns punts sembla que encara quedi alguna feina més per fer, si no és estrany que encara estigui tot això dret. Però a poc veiem com va desapareixent i queda tota l'estructura vista. Aquí dalt, en aquest punt de l'estructura, just aquests són els 4 punts on deien que quedaven 3 pilars per col·locar i les encavallades corresponents intermitges, i aquesta és just l'encavallada que dèiem que aniria en una d'aquests panells del mirador. Veiem com l'estan encaixant, encara no han aconseguit encaixar-la, probablement necessitin l'ajuda també de l'altra plataforma elevadora, la que ara mateix s'està movent. La veritat és que és fotut d'encaixar-ho. Sí que és veritat que hi ha una altra aquí, que no està gaire pel tema, però aquí la tenim, aquí veiem com en aquest tram d'aquí potser estan intentant-lo encaixar, ja l'han encaixat de forma sense col·locar-hi cap passador, però a l'altra banda crec que no estan tan afortunats, està bastant més desanivellat. A veure si amb aquesta aconsegueixen centrar-ho i posar-ho a puesto. Anirem veient i anirem avançant. Per aquí l'estructura no ha canviat pràcticament res. Continuem amb les mateixes parets de la zona d'interiors. Sí que és possible que hi hagin fet una repassadeta de pintura per aquí. Bueno, és possible. Sí que és veritat que aquí, per exemple, encara queda per col·locar la barana. Dubto molt que col·loquin un accés directament per aquí, però ja anirem veient. Sí que és veritat que a tots els punts d'aquesta zona interior de l'estadi, de l'estructura antiga, que no han col·locat barana, és perquè havia d'anar un accés. Llavors és molt estrany que tot arreu hi hagi barana i aquí no l'hagin col·locat encara. Així que si algú sap, als comentaris, sisplau, amb el minut del vídeo, i així li donem un cop d'ull. Doncs continuarem avançant. Bé, i aquí estàvem tirant cap al centre de Gol Nord. Veiem com estructuralment encara hi estan lluitant. Si us hi fixeu, estan intentant encaixar-les en les llengüetes superiors. Veieu com en aquest extrem també hi ha aquestes llengüetes. Doncs estan intentant encaixar primer les llengüetes a l'interior de les bigues. I hi ha un problema perquè allà tenim una amb la moladora donant-li ritme a l'estructura. I ja està, un cop encaixin les bigues a la part de l'encavallada, doncs hi començaran a posar els passadors per deixar-la com aquesta d'aquí. És exactament la mateixa. No està en cap punt complicat ni cap zona d'expansió ni res. Així que, bueno, a poc a poc. També una altra coseta, justament ara que estàvem tirant cap a la part central, justament hem de comentar allà que falta una barana i mireu aquí, en aquesta zona d'aquí, no es veu gaire perquè està justament d'aquest cantó, però a l'interior també falta una barana, veieu? Això per què és? Perquè aquí hi ha un conjunt de bigues que fa tota la pinta que això és una passarel·la. Llavors, probablement, aquestes zones estiguin sense barana encara perquè seran una passarel·la fins la part exterior. Bueno, per la part exterior no, però és probable que també sigui per, bueno, no sé, entrar els ascensors per la part lateral, per fer manteniments o qualsevol cosa, no? Però la cosa és que han col·locat bigues per fer una passarel·la fins la part exterior de l'estructura
aquí al mig, així que anirem veient com es desenvolupa. Potser és un punt on romandran les escales mecàniques, també que han d'anar fent zigzags per l'interior. Continuem! I ara acabem de veure un altre dels punts. Oh, mira com ens saluden. Allà estan donant-li canya a la part interior d'aquest nus. D'acord? És un altre dels punts de l'estructura on tenim aquestes parts de dilatació. Així que ara anirem a donar-li un cop d'ull, però si algú sap per què tenen muntat tot això aquí... Vinga, a tope, a tope! Que maco és, home, que maco és! Doncs mireu l'estructura, si algú sap per què tenen tot això muntat aquí, perquè, òbviament, la part blava és una d'aquestes escales d'accés, però l'escala d'accés dona ja directament al pis. Llavors, tota aquesta zona d'aquí la tenim tapada amb xarxa vermella, no podem veure què és, així que si algú sap, sempre, agraït, molt agraït que m'ho deixeu als comentaris. Anem a donar una repassada a tota l'estructura que tenen les juntes de dilatació. Bé, doncs arribats aquí, anem a repassar aquest pilar. Aquest pilar és un dels que també té una d'aquestes juntes de dilatació, on tota l'estructura ha de respondre a aquestes juntes de dilatació, i anem repassant perquè, per exemple, aquí té aquesta platina per fregar per sobre un cop es dilati o es contraigui. I mireu, per exemple, anem pujant i mireu quina diferència d'execucions. A la dreta tenim una de les fixacions normals amb 30.000 passadors i a l'esquerra tenim només 3 passadors, més amples, però amb aquesta platina mecanitzada amb forats horitzontals on permet perfectament el desplaçament horitzontal per respondre a aquesta dilatació de l'estructura. És una barbaritat perquè es va repetint, anem pujant l'estructura allà, al final veiem també com s'aplica igual, a l'interior tenim més del mateix, i si continuem pujant cap a la part superior, mireu aquí també, com per exemple, estan separats, tenen un punt de separació. Anem pujant cap a la part superior i tenim exactament les mateixes formes constructives, es repeteixen les mateixes mecanitzacions. La veritat és que és una passada poder veure aquests detalls de l'estructura, aquests petits detalls que un cop està tot fet ningú se n'adona. I mireu les diferències, o sigui, anem a la part superior i mireu també ja la diferència que hi ha entre la part de la biga i la part de l'estructura. La veritat és que és una passada. El forat que hi ha ja a la part superior amb el que tenim just aquí, pràcticament, en el primer punt de l'estructura. D'acord, ara sí, anem tirant cap a la dreta. I aquí també tenen fet un bon forat, Ojo per això. Aquí sota continuem treballant amb cosetes. Una llàstima que no em pugui acostar. Però sí, aquí encara hi ha forat. Provem-ho! Avui que anem amb més temps, provarem una de trinxeres. Ens acostarem, que ja fa molt temps que no ho fem perquè com ha pujat l'estructura, però va, a veure què veiem. Doncs bé, ara estem a les trinxeres, feia molts dies que no ens hi acostàvem i anem a donar un cop d'ull, no? Anem a donar un cop d'ull sobre tota aquesta zona, mireu quina mossegada li han fet al terreny. Jo crec que s'han deixat de col·locar una tuberia, seria graciós, que ho omples tot de formigó, fas tot el que has de fer a la part inferior i després dius, tu, Manel, que ens hem deixat de col·locar aquests tubos, has de tornar a fer el forat. Bueno, doncs aquí tenim. Bon tram que tenen foradat, a poc vam fent l'estructura. Aquí també, a la part interior, per exemple, veiem aquests accessos. A segona graderia, el que us comentava de les baranes, que on no hi havia baranes és perquè col·locaven accessos. Veu que també hi haurà alguns punts on col·locaran algunes plataformes per anar fins a l'exterior de l'estructura. I això és el que veiem des de les trinxeres, aquestes trinxeres que fa mesos endarrere. Podíem veure tot el forat de dues plantes negatives que teníem i ara mateix aquí tenim, no? Aquí tenim tros d'estructura, no?
bona estructura metàl·lica que tenen muntada just sota aquest sostre. Bastant estrany, la veritat. És estrany que tinguin tant de puntal i tant de metall gordo, no? Potser perquè tenen un accés aquí al pàrquing, a la zona inferior, a baixada. Jo crec que és possible, però la baixada jo juraria que estava més per aquesta zona d'aquí. Bé, massa material, tampoc ho puc veure gaire bé, que el mòbil està molt lluny. Que sí que veiem, per exemple, és com estan col·locant les xarxes a la part del segon mirador. Veieu aquestes plataformes elevadores que, mica en mica, van col·locant la xarxa com a element de seguretat perquè després ho puguin deixar tal com estan aquí, no? Aquí també tenen la xarxa col·locada, ja no s'hi veu perquè tenen col·locat els panells de formigó, però ara veurem quan ens acostem cap a la part del lateral com està en formigó en aquella zona d'allà. Així que va, anem tirant. Mireu el tros d'estructura que comentàvem, Tenim allà els operaris com van desmuntant d'una forma poc cuidadosa tota la part de metallots que tenim col·locat per aquí sota. I arribant al punt on gravarem la intro, veiem com estan treballant també a les zones inferiors d'aquest formatget del córner de Gol Nord amb lateral. Veiem com ja estan fent parts intermitges, veiem les fustes, com van encofrant. I aquí tenim el pilar, on hi falten aquestes dues encavallades per tenir els 180 graus d'encavallades per la part del lateral, on romandrà el tercer mirador. Anem, som-hi cap al lateral. Doncs bé, comencem aquest apartat que anem fins a la zona del lateral per comentar 4 cosetes i avui vull saber la vostra opinió sobre si creieu que arribarem pel Gamper o no. És una pregunta molt trillada, si algú té alguna opinió de valor que la deixi, si no també poseu-me qualsevol coseta. La veritat és que les infos que jo tinc com a mínim és que s'està treballant molt perquè s'arribi aquesta data, que amb els cossos de policia, amb la Guàrdia Urbana, amb bombers, ja s'està treballant, tots els moviments que es van fent ja estan involucrats per poder anar passant tots aquests requeriments, no? Per poder obrir al públic un estadi de futbol per admetre 60.000 persones, que realment és una barbaritat. Així que vull saber la vostra opinió. Jo ho veig complicat, la veritat jo ho veig complicat. Han de començar a fotre escales, els accessos no sé ben bé com es tindran distribuïts, hi ha molta zona que es necessita per treballar i suposo que, imagineu-vos, si han d'anar treballant els dies que no hi ha partit, pràcticament abans de cada partit és com si haguessis de tornar a passar doncs, els requeriments, no? Perquè pot venir per passar els requeriments perquè ho has buidat tot i de cop et trobes un altre dia, fas obres, ho tornes a embrutar tot i deixes tot de merda pel mig, igual aquell dia ja no el passes. No sé com anirà això, no sé com funcionarà. La veritat és que no sé si hi ha precedents, si algú també coneix algun precedent d'algun estadi de futbol que s'hagi tornat de forma professional a realitzar partits de futbol quan encara no estava acabat. La llauna de sardines del Bernabéu no serveix, perquè allò no serveix. Però si teniu algun precedent d'algun altre camp que sigui tan bèstia, no pel que quedaven per fotre 2 banys en el pis de dalt, no, que queda per fer encara un terç de tot l'aforament de l'estadi, el terç que queda més amunt, que és més complicat de fer. Així que us llegeixo. Moltes gràcies per deixar la vostra opinió i vinga, va, a veure què veiem des d'aquí al lateral, que hi ha molta gent ja preparada. I bé, aquí estem ja a la part lateral. Cada dia el pal em pendeja més, un dia em caurà el mòbil a terra de boca, ja veuràs després. Doncs aquí tenim quina munió de treballadors. Recordem que aquesta zona, a l'interior, es va foradant dia a dia més. Després, quan fem la passejada per la part lateral, ho veurem. I com va creixent l'estructura, com tenim col·locades les armadures. Sí que és veritat que la setmana passada jo juraria que això estava igual. Però sí que es veu com a mínim més metall a la part inferior. Bé, va creixent, bon foradot tenim fet en aquesta zona d'aquí. A veure com tenim el lateral, com va avançant tota aquesta zona d'aquí.
que segur que tenim un munt de novetats. I aquí estem a la zona lateral, anem a donar un cop d'ull primer a la bomba, la nostra amiga la bomba, mireu, amb tot el braç totalment estirat, més amunt que la grua, i allà tenim com està retirant ara mateix la trompa d'elefant amb la que acaben de formigonar tota aquesta zona de la part baixa de la tercera graderia, justament el que comentàvem des del balcó. Mireu els punts on les plataformes elevadores han anat treballant amb aquestes planxes, com les han fixat. Quina passada, com han fixat aquests petits forats que hi havia entre els panells de formigó perquè després poguessin llançar tota la barreja i que quedi això perfecte. Per això, jo crec que per això ruixen primer amb una manguera d'aigua tota la zona que van a formigonar, també perquè clarament es vegin les escletxes per on fuga aquests panells de formigó preformats i després puguin col·locar correctament els panells d'encofrat petitons per evitar problemes majors. Anem a acostar-nos-hi, anem a fer la passejadeta, com a mínim fins la primera porta, i continuem. Bé, doncs ara sí, comencem el vídeo des d'aquesta part, des de la zona lateral, veient tot aquest forat, el forat que comentàvem, com han anat col·locant tot aquest formigó de neteja a la part baixa del pàrquing i on tenim aquesta bomba de formigó treballant. La veritat és que quedem-nos amb aquestes imatges perquè són imatges que trigarem molt en tornar a veure un cop acabin tot aquest tram. Fins que no comencin a acabar una altra banda de forma seriosa, s'ha acabat aquest tipus d'execució. La veritat és que ja tenim ganes de tancar tapes, ja tenim ganes de que tot això vagi agafant la forma definitiva i de que vagin acabant de formigonar i d'acabar el pàrquing, no? I de que puguem aparcar el cotxe allà i que tots puguem entrar a l'estadi. La veritat és que quina bona pinta que té. Ara farem la passejada fins a la primera porta i allà ens tornarem a fixar, ja que avui pràcticament és dia temàtic de zones de dilatacions, doncs ens hi tornarem a fixar i donar un cop d'ull a una altra que està en aquesta zona d'aquí i que probablement no haguem vist encara, perquè diria que les altres, cap d'elles, tenia la zona del segon mirador, diria que és, no? Del segon mirador amb panells de formigó preformat. Doncs li donarem un cop d'ull, estic mirant el mòbil, cap a la part de dalt i estic intentant no matar-me al mateix temps que estic caminant. La veritat és que és bastant còmic. Algun dia faré que algú em segueixi perquè faci un making of, perquè veieu des de fora com es grava això. Encara que en alguns vídeos ja hem sortit uns gravant-nos els altres. Així ja heu pogut veure. La veritat és que a vegades és bastant còmic, vist des de fora. Jo diria que és de les coses que m'ha portat més és perdre la vergonya, no? Perdre la vergonya a agafar un mòbil, a posar-te en públic i posar-te a fer l'indi un rato per treure les millors imatges possibles. Home, aquí us les portem. Doncs bé, tot aquest tram fins a aquesta porta, ara agafarem un pèl de distància, a veure on ens queda aquesta junta de dilatació i la repassem. Som-hi. Bé, la junta de dilatació queda just allà, però com tenim el sol de cara, ens amaguem aquí al darrere d'aquest arbre i no millorarem gaire, però just el que volia comentar és que aquest panell d'encofrat d'aquí arriba fins a la part de la dreta, que és on tenim la junta de dilatació, tal com veiem a la zona superior, per exemple, veieu on s'agafa aquesta encavallada. Però com no es veu una merda, ja ho deixem per la setmana vinent o per un altre dia que no tinguem el sol de cara. Ara sí, va, som-hi! Traiem el cap per sobre i fem l'últim tram. Aquesta zona d'aquí que ja havien col·locat el formigó de neteja, que ja queda menys, perquè aixequin fins la planta menys 1. De fet, a la zona totalment, pràcticament a la zona on es comença les noves obres del pàrquing, sí que veiem que ja han formigonat, estan aixecant estructures, han posat totes aquelles bastides, no?, que estaven aixecant, que ara potser podem veure
Per què l'estaven aixecant? Perquè des del balcó, per la perspectiva, no es podia observar molt bé el per què estaven aixecant aquella bastida, perquè crec que no estava totalment... Potser sí, que estava totalment ancorada a la part de l'accés superior del pàrquing i era simplement una d'aquestes per accedir a la zona inferior, la zona que ja han formigonat, que ja ens estem acostant. Ara mateix no sé per on queda, perquè òbviament no estic veient la pantalla del mòbil, però hauria d'estar per aquí, no? Vosaltres segur que la veieu. Doncs bé, ara arribarem a aquesta porta i sí que anirem a treure el cap per la zona del Gol Sur, per la tanca de Travessera de les Corts, per veure bé aquesta petita part formigonada de la planta menys 2 del pàrquing. Doncs bé, quasi, no?, a la zona de Travessera de les Corts, però des d'aquí també podem veure, justament, és aquesta bastida, la que estàvem comentant, que han col·locat sobre el punt que ja tenim formigonat. Mireu la quantitat de material que tenim emmagatzemat aquí sota, Quina barbaritat! La quantitat de material que tenim preparat per fer les separacions. Semblen blocs de formigó per anar fent les separacions internes. I clar, resultava estrany la forma amb la que havien aixecat aquesta estructura i clar, havien de posar-la un pèl més lluny perquè tens tots els sobresortints metàl·lics, llavors havies d'allargar prou la primera entrada, el primer accés, per després baixar amb zig-zag fins a la zona inferior. I sí. Això és exactament el que han fet. Han formigonat aquesta part d'aquí. Pel que sembla, aquí encara queda feina per fer. És just el punt que veiem que no està formigonat des del balcó. Veiem que això d'aquí encara no ho tenen resolt. I el que queda, no? El que queda per formigonar, que pràcticament ho tenen enllestit, com ja han col·locat tota la ferralla. Veiem com ja ho tenen tot preparat. I en res s'hi posaran. Doncs molt maco, l'estructura també és una passada. Com tenim ja tota aquesta part d'aquest accés, amb ganes de que vagin retirant tot això, és molt complicat. El pes que té, la zona superior és moltíssim i ja veieu les bigues que estaven col·locades, per exemple, en l'accés de la zona de Gol Nord. És una passada. Ja sembla que tinguin una màquina escurabutxaques. No sé què és. No sé. Igual és sabó per mans. Potser sí. No sé, però allà se'l veia, allà se'l veia ocupat. I bé, quines ganes d'entrar ja a la part interior. Mireu com sobresurten també totes aquestes parts metàl·liques a punt de començar a aixecar tota aquesta estructura. Aquí ha d'anar una altra d'aquestes estructures enormes d'acer. Mireu com ja han fet en alguns punts interiors les separacions del pàrquing, veieu? Aquí, que aquí ha d'anar uns altres accessos, probablement amb ascensors o amb escales, perquè a la part superior, sembla que no, però veieu tots aquests sortints que encara queden per col·locar estructures, armadures per fer els pilars. Doncs a poc a poc, veiem com va avançant aquesta zona, que és una passada. Tenim tot el gruot aquest aquí, aguantant, i a veure com ho tenim això la setmana vinent. I bé, això d'aquí, poc a comentar. Acabo de fotre una molt bona turra, però sempre està bé una presa més d'imatges. Som-hi! La veritat és que també estava esperant que es posés verd el semàfor, així tenia una excusa per passar. Anem a intentar-nos colar, d'acord, a la zona mitja de la part on està vallat, estan treballant ara mateix. En principi no s'hi podria passar, però estem lluny de tot arreu, o sigui, no hi ha cap perill. Anem a provar-ho, si ens fan fora, ens fan fora. I si no, veurem com estan realitzant les instal·lacions a l'interior de tota aquella zona diàfana on han de col·locar separacions i on hauran d'anar les diferents botigues o comerços o el que sigui.
Bueno, té mal aspecte això, perquè aquells dos iaios s'havien colat i ha anat el segurat amb el xiulet a fer-los fora. De fet, ara apareixerà per aquí. Aquí, anava a donar-los un bon calbot. Doncs res, serà complicat. Bueno, s'ha amagat, Igual tenim sort. Bé, sembla que no hi ha problema. Sí que anem a agafar unes imatges de l'interior. Feia temps que no passàvem tan a prop. Perquè últimament, per temes laborals, només puc fer vídeos els divendres, i els divendres aquí hi ha molt de merder. Però bé, anirem fins la porta o fins que ens facin fora per anar gravant aquesta part, no? Aquesta zona on en principi estan fent ja bona feina habilitant tota la part d'interiors, fent alguns murs i algunes separacions per aconseguir justament el que comentàvem. Tota aquesta zona és molt diàfana, pràcticament només té fetes, bueno, el sostre i poques coses més. I han d'anar fent les divisions pertinents perquè quedi tot perfecte. Ara ens acostem ja a aquesta part que es comença a obrir, que ja tenim ganes de que treguin aquesta tanca metàl·lica, perquè ja podrem caminar al cantó de l'estructura encarant-nos a la zona de les escales, i ara justament ens donarà el sol a la cara un altre cop, com no podia ser d'una altra manera. Però bé, arribarem fins al final també per veure de prop com tenim tota aquesta zona. I res, ja queda menys. La veritat és que tota aquesta zona d'aquí, això ha de quedar totalment finalitzada. Dubto molt que hi hagi un altre accés més habilitat a aquestes escales que porten fetes ja tant de temps que ja la memòria ni m'arriba a poder comptar els mesos que portem amb tot això acabat. I bé, Camp Nowers, moltes gràcies, com sempre, per arribar fins a aquest moment, per arribar al final del vídeo. Avui vídeo a mi m'ha agradat moltíssim, la veritat és que me l'he pres amb tota la calma del món, perquè ja feia molt de temps que feia els vídeos molt a tot drap i a vegades no es poden gaudir de la manera que tocaria. Així que moltíssimes gràcies per ser-hi, per donar suport a aquests vídeos. Espero que us agradi moltíssim. Qualsevol coseta me la podeu deixar als comentaris, sempre me'ls llegeixo, o sigui, abans o després de fer el vídeo, cada divendres o cada dissabte, em llegeixo el que em dieu, perquè la veritat és que m'importa moltíssim. I moltes gràcies a tothom que també deixa comentaris simplement dient hòstia, m'agrada el teu vídeo, jo què sé, una cara somrient als missatges. M'ajuda moltíssim a arribar al màxim de gent possible i a intentar, bueno, transmetre tota la informació, tots els vídeos que vull fer. Sí que és veritat que amb calma, però avui estic cansadet també, així que aquí es queda aquí es queda el vídeo. Moltes gràcies per ser-hi, si heu arribat fins aquí, ja sou Camp Nowers. Fins la setmana vinent. Adéu!